are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, when I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. Avui som dissabte, dia 7 d'octubre, i ens enviem de shopping. Hem pensat en gravar-vos una mica el nostre dia de compres. Us farem un haul amb totes les coses que hem comprat i podreu veure tot el que hem comprat. Així que, voleu anar de shopping amb la família Caricó? Yes! Doncs comencem un dia de compres amb la família Caricó. En imatges anteriors, ara venim de comprar. Hem pensat que teníem bastant material per fer un haul i aquí us portem el nostre primer haul. Va, comencem, Caricús! A veure què hem comprat, Hem comprat moltes coses guais. Aquesta camiseta, per si us interessa, és una nova col·lecció de Stradivarius i aquí tinc l'etiqueta i val 9,95. Continuem! A veure què hem comprat. Tant no sé com junts hem comprat coses, però uns més que altres. Comencem per la botiga Florencia. A Florencia... Ui, això no és a Florencia. A Florencia jo m'he comprat una jaqueta molt i molt xula. És superxula, és un rosa així pal, amb les marques així doblades, és així llargueta, amb butxaqueta. Ah no, trobo, és molt xulo. Bé, Caricús, com veieu és aquesta la jaqueta. Cal dir que amb aquesta barreta, com que és així de vellut, no sé si combina molt. El color sí que combina, però no sé si combina. Val 34,99 i és de la botiga Florencia. Continuem! I a Florencia, Caricús, també he comprat una cosa. És un regal per la meva mare que avui és el seu sant. Felicitats! No ho puc ensenyar perquè aquest vídeo sortirà aquesta setmana i no el veuré fins al cap de setmana. No puc ensenyar. Això toca. Això és meu. Ara us ensenyaré 3 peces de roba que em vaig comprar. 2 anaven d'oferta, són 2 jerseis que costaven 25 euros cadascú, però comprant dels dos sortien per 40 els dos. O sigui, un és aquest. A veure. Marcava 25 euros però m'ha costat 20. I també aquest altre, que és el mateix estil, amb un altre color i una altra frase. Posat d'una oferta que era super bé. Què us sembla aquest, És xulo. I ara poso l'altre. 1, 2, 3. I l'altre, què us sembla? Que xulo. I a l'Springfield també em vaig comprar una tercera peça, que és aquesta dessuadora per 19,99, d'aquest color que està tan de moda ara. Mira, de conjunt! Mira. Vam anar a l'Eptis. A l'Eptis em vaig comprar només jo, l'Òscar no. Em vaig comprar l'Òscar de fet no s'ha comprat res més. I m'he comprat una jaqueta texana, d'aquestes primes, no és cap caçadora. I m'agrada molt perquè porta els detalls aquests dels volants aquí a les mànigues i aquí. Amb aquesta camiseta veig que no queda bé tampoc. Veieu? Que xulo? I aquesta em va costar 15 euros! I també a l'Eptis m'he comprat aquesta barreta bàsica, així en gris, i aquesta m'ha costat 4 euros. Stradivarius! He anat a la Stradivarius, que és la meva botiga preferida. M'he comprat aquesta dessuadora que ja l'havia twitchat per internet i és superxula, m'encanta el color. Power, que era que fem fatal.
suadora val 9,95. També de Stradivarius, què més hi ha, Òscar? També t'has comprat... Ai, sí, m'encanta aquesta camiseta. Mira, el color de moda. M'encanta, el color m'encanta. És així de color cervesa. I m'encanta com queda, que és així un escot així molt pronunciat, però després puc portar una camiseta així a sota o sense res, si voleu. M'encanta el teixit, que és una tela superfina, i val 17,95. Caricos, estem arribant al final del haul. He comprat coses però tampoc tantes. Hem anat a l'Osso i jo necessitava una cosa com l'aire que respiro. L'he trobat! Unes sabatilles! Aquestes estaven superbé de preu, a més, valien 9,99. Està molt bé perquè hi ha sabatilles que es passen molt, Deixes el millor pel final. He anat al Pinky i he trobat una cosa. He comprat dues coses del Pinky. La primera és aquest jersei. A l'hivern acostumo a portar una camiseta a sota, així és fineta, i a sobre un jersei així obert. Aquest val 15,99. I, a veure, l'última cosa, caricos, és que m'encanta. Feia molt de temps que em volia una. I el color, sobretot el color, és que volia una d'aquest color. Mira el treball que és més xula, caricos! Caricos, anem per la salutació caricó d'avui. Ai, un moment. També us volíem dir que ens hem trobat Ah, sí. a dos Ens hem caricuts trobat a dos caricos. que ens han saludat Ens ha fet molta il·lusió saludar-vos. i ja ho sabeu, si ens veieu ens podeu venir a saludar, que ens fa molta il·lusió. I avui hem de saludar a un caricú que ens va deixar el missatge amb el hashtag salutació caricú aquí sota els comentaris. Avui saludem a... L'Àlex Miron! Hola, caricos! Moltes gràcies a tots per veure'ns un dia més i esperem que us hagi agradat molt aquest haul, que és el primer haul que hem fet. I si us ha agradat, Doneu el like! I subscriviu-vos al